Ballant el ball del fanalet a la plaça per la festa major. Les banderoles, la lluminària, el castell de focs, els cotxes de xoc, penso, demà són les majorets. Majorets i tractors amb bales, passen amb la banda, sense paraules. Les arrels són a la llacuna. La infantesa és el primer. És l'acció d'una corda, és l'ànima de les coses petites, aparentment insignificants però sumament importants, com per exemple saber volar, volar com el globus que s'escapa de la mà cap a l'imprevisible. Recordo volar de petit, potser per evadir-me o allunyar-me, agafat del fil de l'art més clar i autèntic que conec. L'art de jugar. El joc és l'inici de l'art.